Mai no podré oblidar la darrera abraçada que ens vam fer amb l'Oriol Junqueras quan ens vam acomiadar a la cel·la de la presó d'Extremera, una cel·la que vam compartir durant 16 hores al dia, durant 32 dies i 32 nits. En aquella abraçada en què ell, malauradament, fruit de l'abús i la injustícia, s'hi havia de quedar, jo li vaig prometre que no descansaríem fins que sortissin tots els presos de la presó i que durant els propers dies no descansaríem per guanyar les eleccions del 21 de desembre. Ni ens rendirem ni defallirem per guanyar aquestes eleccions, perquè hem de guanyar la llibertat de les persones, però també hem de guanyar la dignitat de les nostres institucions. I és per això que el 21 de desembre tots omplirem les urnes de dignitat per celebrar una gran victòria de la democràcia i de la llibertat.